Apostar pels joves és la millor opció de futur. Ho creu així? Woody Allen va dir que el futur és molt important, perquè és on passarem la resta de la nostra vida. I si parlem de futur, naturalment hem de parlar dels nostres joves. A ells hem de destinar els nostres principals actius. Formatius, esportius, culturals, de lleure creatiu i laborals quan pertoquen. Amb uns bons equipaments educacionals, que els tenim i en creixement, i amb equipaments esportius, a l'escola, al barri i quan es vol fer competició, en tots els camps. Culturals, amb centres oberts, amb centres cívics, en els espais festius. I poso com a exemple de tota aquesta creació juvenil el programa Carretera i Manta, impulsat per Vila-seca, d'èxit i referència a tot Catalunya i que compartim amb municipis veïns. És la prova més evident de l'èxit dels nostres joves.